candidata a l'alcaldia de Paiporta. És llicenciada en matemàtiques i ha treballat com a professora de secundària i com a programadora informàtica. Va començar la seva vida política quan apenes no sabia parlar, anant del braç dels seus pares a les manifestacions en aquella època com la del Saler per al Poble o per l'Estatut d'Autonomia. Ha estat sempre al costat dels moviments socials, participant activament en algunes plataformes, com ara Per un barranc viu i sense formigó, Plataforma No a la Guerra, Col·lectiu Antenes No i Plataforma per la Convivència. És una dona compromesa amb el medi ambient. Sempre té presents els valors republicans que li va ensenyar la seva iaia. Per això treballa per i des de la igualtat, per una educació pública, laica i de qualitat. I ha estat la regidora de Compromís durant els últims 4 anys a l'Ajuntament de Paiporta. Supose que ja sabeu de qui parlem, Isabel Martín. Quantíssima gent. Molt bona nit a totes i a tots. Jo vaig a començar també fent referència a un amic que fa anys també, amic també de molts que esteu així, em preguntava si a Paiporta faríem Compromís. Jo li vaig contestar que a Paiporta o seríem Compromís o no seríem. I pense que una prova de que la decisió va ser encertada i l'única possible és veure la quantitat de gent que esteu avui així recolzant aquest compromís. I per això estic segura que aquest amic, al que tots duem en el cor, estaria avui molt emocionat i molt satisfet. Vull donar les gràcies per tot això, per la vostra assistència. També vull donar les gràcies a totes les persones que han tornat a confiar en mi per encapçalar la llista de Compromís, especialment a la gent del bloc de Paiporta, i no només per proposar-me com a candidata, sobretot per haver-me fet tan fàcil el treball d'aquests últims 4 anys de legislatura. Totes les propostes, el treball que he fet no haguera sigut possible sense ells i tampoc sense tota la gent que ha estat al meu costat, al costat de Compromís. També la gent que des de casa m'aguanta dia a dia i m'espera quan arriben les 11 de la nit i a que arribi a casa. En fi, ho ha dit també Pep al principi, nosaltres només anem a oferir-vos el nostre compromís i el nostre treball, no anem a fer propostes populistes com fan altres partits i que després són impossibles de complir o acaben eixint molt cares al ciutadà. I no fa falta que ens anem, per exemple, a l'aeroport de Castelló, així que no té avions, per trobar exemples de malbaratament, perquè així a Paiporta també en tenim. Podeu, si no, passar-vos per el Ratxolar i preguntar quina utilitat és la que té la sala de lectura que tenim allí, a no ser que siga per a fer 4 festes o 4 reunions a l'any. És un edifici que ens va costar en el seu dia 200.000 euros. Ja heu vist en el vídeo un poquet quines són les idees bàsiques de Compromís per construir una Paiporta sostenible, respectuosa amb el medi ambient i on la cultura, l'educació i el benestar social siguin els pilars fonamentals que sostinguen aquesta casa comú. Però sí que m'agradaria en aquesta intervenció ressaltar alguns aspectes del que serà el nostre programa, un programa de futur. Comença per l'educació, perquè per a nosaltres és el bàsic, considero que l'educació és el bàsic i sense una educació de qualitat cap societat tindria futur. És per això que nosaltres continuarem ficant tots els esforços en aquesta àrea. L'actual equip de govern del Partit Popular ha anat reduint el pressupost de les partides d'educació any rere any, de manera que ja a vegades ja no n'hi ha ni per comprar llapiceres. Per això el nostre compromís és el de dotar de més recursos l'àrea d'educació. Les escoles han de tindre cobertes totes les necessitats i a l'Ajuntament hem de comptar amb personal tècnic que col·labore amb els centres, amb les AMPEs, per fer programes educatius basats en la diversitat, en l'esport,
en la integració, en la investigació, en la cultura valenciana, en moltíssimes coses que fan falta. Tampoc podem ni anem a quedar-nos de braços creuats mentre 200 xiquets i xiquetes han de donar classe en barracons. 5 anys porten els alumnes del Col·legi Rosa Serrano en condicions indignes. Jo estic segura, estic seguríssima de que va ser realitat aquest canvi en les Corts Valencianes que desbloquejarà la construcció del nou centre. Però passi el que passi, el 22 de maig, el que és ben segur és que ací a Paiporta nosaltres continuarem donant la vara i treballant colze a colze amb les mares i pares d'aquests xiquets per tindre ja un centre en condicions dignes. El nostre compromís amb l'educació és també amb l'ensenyament de 0 a 3 anys, ja ho comentava Joan Ribó fa un moment, i per això en Paiporta hem estat col·laborant i continuem recollint signatures per dur endavant aquesta iniciativa legislativa. Així tenim xiquets, veig algun xiquet molt xicotet i crec que el nostre compromís ha de ser també en aquestes persones, perquè també són ciutadans i ciutadanes de Paiporta. Comentava abans que no se li havia donat utilitat a la sala de lectura del Rajolar. Ja no només és això, la biblioteca que ara mateix està en el poliesportiu, no té personal suficient per atendre la demanda que n'hi ha en aquest poble ni per oferir un horari més ample als joves que volen anar a estudiar per la nit o en èpoques d'exàmens. L'altre dia, per exemple, sense anar més lluny, es va quedar oberta sense cap funcionari per aquesta falta de personal, conseqüència de la pèssima gestió que està fent el Partit Popular a Paiporta, que desvestixen un sant per vestir-ne un altre i, curiosament, sempre vestixen el que dona més publicitat al senyor alcalde. Continuem parlant de cultura. Quina programació cultural tenim a Paiporta? Jo no parlo d'activitats que organitzen les diverses associacions culturals del nostre poble, activitats com Contacontes que organitza l'associació El Barranc o les excursions que organitzen. Este matí, per exemple, han fet una per els horts i les alqueries de Picanya i Paiporta. El nostre company Pep Val, que no se perd ni una activitat cultural en el nostre poble, està també ahí col·laborant en ella. També la velada poètica que va organitzar a nit l'Institut La Sénia amb la Unió Musical, o el cicle de pel·lícules que passen mensualment dones progressistes, o activitats que fan associacions com Aldis o tantes i tantes altres, i perdoneu que no mene ja a totes. Jo el que me preguntava és per la programació que ha estat fent l'Ajuntament. I jo crec que tothom sap: 4 pel·lícules per a xiquets a l'auditori, unes quantes activitats, i això sí, els mesos que l'auditori no tanca per vacances, que no estan fent presentacions falleres, o sempre i quan disposen de conserge, perquè ja sabeu que l'última del nostre govern municipal ha sigut boicotejar actes culturals excusant-se en que no tenen personal per obrir les portes de l'auditori. És curiós que avui sí que disposaven d'aquest personal, estaven allí molts treballadors de l'empresa Espai netejant les finestres i deixant-lo tot ben arreglat. Suposo que casualitat és que també demà el Partit Popular presenta la seva candidatura en l'auditori. Possiblement siga per això que avui sí que n'hi havia personal. Jo el que sí que continua dient que ho heu vist, que cada vegada la programació cultural s'ha anat reduint perquè s'ha reduït el pressupost, però perquè també no tenen cap interès, ja que per a festes, moltes d'elles gens respectuoses amb els animals o agapes no en falten. Nosaltres sí que farem que Paiporta siga cultura, que olore a cultura en cada cantó. Els que esteu en el món associatiu sabeu que per això no fan falta xifres milionàries, només ganes de treballar i un poquet d'imaginació. En els joves, alguns preguntaran què passa en els joves. En el vídeo ja dèiem abans que els joves no són el futur, que són el present, són el nostre present. Però a més els joves no només són xavals de 16 anys, els que alguns pensen que poden contentar ficant-los una sala de jocs, amb una Wii o un futbolí. Els joves són molt més. Els joves han de participar en la construcció d'aquesta Paiporta de la que estem parlant, han de poder decidir quina programació cultural volen, quines activitats esportives, quins projectes solidaris, quina educació, quin oci. I per això la Casa de la Joventut ha de ser una realitat en aquesta propera legislatura.
També els joves són aquest home o aquesta dona de 20 i tants, de 30 i tants anys, que busquen la seva primera vivenda i es topeten amb hipoteques impossibles. Això és incomprensible en la quantitat de vivendes buides que tenim així a Paiporta i que poden donar solució a aquesta demanda. Sembla també, canviant de tema o continuant en altres temes relacionats, que amb la situació de crisi actual les partides destinades a benestar social hagin disminuït en aquests últims anys. L'Ajuntament no ha elaborat cap pla d'ocupació, tot i que la xifra de desocupats a Paiporta és de 2.800 persones o més, perquè això va pujant dia a dia. Només es dediquen a donar ajudes puntuals d'emergència i això no soluciona el problema de les persones en situació límit. El nostre compromís és també dotar de més recursos, tant de personal econòmic tant de personal com de recursos econòmics a aquesta àrea. Ja hem explicat algunes idees en el vídeo i anirem avançant-les al llarg d'aquests mesos. Fa uns dies va commemorar el Dia de la Dona Treballadora. Algunes persones que esteu així vareu veure un bàner que es va penjar en la web de l'Ajuntament anunciant les activitats d'aquesta setmana. Era la figura d'una dona, una dona que portava els xiquets i la figura d'un home que portava la cartera del treball. El lema era compartir la vida nos hace iguales, però la imatge ho dia tot. La imatge era la part d'una imatge més ampla que havien fet els alumnes de l'institut i en la que sí que estava la dona compartint les tasques i l'home compartint també les seues. Però algú havia retallat aquesta part on l'home i la dona les compartien. Aquesta imatge sexista va estar uns dies penjada a la web municipal i ningú es va adonar de la borrada això. Inclús l'assessora d'imatge a la que li vas cridar per telèfon, li vas avisar de lo que havia passat, va ignorar-lo dient és que era el cartell que havien pintat els xiques de l'institut. Al final més gent se va queixar i al final ho modificaren, afortunadament. I per això, perquè encara aquestes borrades es veuen com anecdòtiques i estan a l'ordre del dia, es fa necessari que hi hagi una àrea diferenciada dedicada a dur a terme polítiques d'igualtat en el nostre poble. Aquest serà un altre dels nostres compromisos. Hem estat 4 anys vigilant amb les polítiques mediambientals, evitant la tala de més d'un arbre, presentant al·legacions quan el govern ha volgut desprotegir la poca horta que ens queda. Ho hem fet en conjunt amb la gent de Compromís per València, perquè nosaltres veiem Paiporta en conjunt amb els altres pobles de l'Horta, com l'àrea metropolitana de València. No som un poble aïllat, treballem tots en conjunt. Les nostres actuacions dic que seran sempre des del respecte al medi ambient i amb polítiques enfocades a aconseguir una millor gestió de recursos i disminució de residus. Volem crear consciència per fomentar l'ús de les bicicletes, però amb una xarxa metropolitana i efectiva. No és pràctic tindre bicicletes amb les quals no podes eixir d'ací del poble. Totes aquestes idees encaixades amb moltes altres que ens esteu traslladant i tantes altres de les que avui no he parlat, que són sanitat, participació ciutadana i moltíssimes més, perquè sé que tindreu ganes de sopar, perquè acaba d'arribar el nostre company Enric Morera i candidat a la presidència de la Generalitat Valenciana i també voldrem escoltar alguna paraula que ens vulgui dir. Amb tot això donarem forma al poble que volem. Un poble habitable, compromès amb la cultura i l'educació i un poble compromès amb el benestar social. Per lligar totes aquestes idees amb altres, tenim un gran equip de persones, ja heu vist el PowerPoint de que som gent com tu, com tots els que esteu així avui recolzant aquest acte. Vos han llegit els noms, la gent que està en les reserves no esteu contents que potser encara podeu eixir, perquè mireu quanta gent tenim avui així i passen coses estranyes a vegades en les reserves. Són persones molt preparades, capacitades per fer realitat el nostre programa i a les que vull agrair també el seu recolzament per haver format part de la candidatura i també, sobretot, pel treball i les idees que estan aportant. Regressa al principi, deia Pep que la nostra presència a l'Ajuntament serà necessària i decisiva. Jo vaig més enllà
I avui estic segura, estic seguríssima, i així ho hem demostrat també amb el nostre treball d'estos 4 últims anys, que som una opció de govern. Les idees estan clares, les tenim molt clares i sabem com fer-les realitat, perquè la gestió és ben senzilla. Començàrem fa uns anys preguntant-nos si a Paiporta faríem Compromís. Avui està clar que som un gran grup i que la coalició Compromís és una realitat. I ara mira el futur i vos dic que Paiporta serà un compromís o no serà. Moltes gràcies.